A veure, en primer lloc, hem vist que ja s'ha instal·lat la malla protectora de Sant Esteve. En aquest cas, el senyor alcalde ens va dir que això ho pagava el bisbat. La pregunta és qui es farà càrrec de les obres i per això volem recordar dos conceptes. Una, que l'Església Cristiana Espanyola va declarar en concepte d'almoines, només almoines, que havia ingressat l'any 2016 335 milions d'euros. El que hi ha en aquest moment és una valla que s'ha posat, una xarxa protectora, perquè hi havia elements de la part de dalt que podien caure i representaven un risc. Això ja se'n va començar a parlar la tarda passada, un olotí, en Pere Rovira, en Viri, que és expert, és el que ha fet el treball. El bisbat ens ha informat que les obres de reparació del que seria aquesta part de la façana, eliminar aquests riscos i poder treure la xarxa, puja aproximadament uns 300.000 euros, no hi acaba d'arribar, però en cap moment hem entrat a parlar de veure com s'arreglarà. És a dir, el bisbat deu tenir les seves maneres de pensar com arreglarà i suposo que ara el que intentarà és trobar el finançament, si és que no el té propi, si té tants diners com deia el senyor Riera, doncs no tindrem cap problema, passaran, ho arreglaran i tan patxos, no? Però el que siguem de desitjar nosaltres com a ciutat, que un element patrimonial tan important de la ciutat doncs no quedi permanentment situada una valla allà, que tot i que no es veu molt i molt perquè ha quedat força ben integrat en la façana, doncs el que és desitjable és que això s'arregli tan aviat com sigui possible. Evidentment, si es posen en contacte amb nosaltres doncs, per trobar-hi solucions, doncs ens hi trobaran per parlar-ne, això per descomptat. Però no hi ha res, no hi ha absolutament res concret, perquè aquesta valla es va acabar d'instal·lar a la xarxa, diria que la setmana passada, tot just.